estem aquí per escoltar-vos, estem aquí per conèixer-vos, per posar-vos cara a molts de vosaltres, perquè creiem en el diàleg i creiem que sense vosaltres i sense aquest diàleg realment participatiu, l'empresa no pot evolucionar. Tots vosaltres, per nosaltres, formeu part del que denominem el mètode Aigües de Barcelona. I el mètode Aigües de Barcelona és que ens trobem en una taula, que reflexionem amb els diferents representants. Avui estem aquí amb representants dels síndicats de greuges municipals, oficina de consumidors, organismes que representen i que defensen els nostres clients, però ho fem també, com bé apuntava l'Eli, amb els serveis socials, ho fem amb entitats del tercer sector, ho fem amb proveïdors i ho fem perquè la nostra manera de millorar és escoltar-nos. El programa Amb tu és un programa d'experiència de client que creem fa aproximadament 2 anys i que es basa en 3 pilars. El primer de tots és que col·loquem el client al centre. I què vol dir posar el client al centre? Doncs, per una banda, aquesta escolta activa. El segon bloc, i ho deia abans la Txell, la part de digitalització. Aigües de Barcelona ha d'estar a l'última en quant a eines tecnològiques per oferir el millor servei d'atenció al client. I el tercer bloc, ja veieu que és el més ampli, és aquest que també apuntava la Txell al principi, com garantim que no deixem a ningú enrere en l'atenció al client. És a dir, tots aquests col·lectius que presenten bretxes, que tenen barreres a l'hora de contactar amb les empreses, doncs no els podem deixar enrere.